Mite número 1. Si al meu bebè li donen la vacuna contra el rotavirus, no pot menjar 30 minuts ni abans ni després. Això és fals. No hi ha cap problema si el nadó menja abans o després de l'administració de la vacuna. Mite número 2. El nadó pot anar a l'escola bressol l'endemà de posar-se la vacuna. Això també és fals. Podeu realitzar la vostra activitat normal. Mite número 3. Si li poso la vacuna del rotavirus al meu bebè, es posarà molt malalt. Això també és fals. Com qualsevol vacuna, pot aparèixer els efectes secundaris habituals. El que és molt important és ser molt estrictes amb l'higiene de mans en cada canvi de bolquer.